Quan encara falten uns dies per la nit de Nadal, ens passegem pel cor de la festa. S'hi respira calma, silenci i fred. Ens fixem que alguns balcons ja s'han guarnit tot esperant el gran dia. Cerdanyola i Bagà brillen tot l'any resguardats per les muntanyes, però quan es faci fosc la vigília de Nadal, tot es transformarà. Els somnis es faran realitat, les campanes ressonaran amb alegria, els carrers es convertiran en refugis d'amor, cants d'esperança i alegria per celebrar que hi som un any més. La Fia Faia de Bagà i Cerdanyola tornarà en directe a la vostra televisió de proximitat. Plegats, encendrem el foc d'aquest patrimoni mundial.